Durant dècades, les col·leccions de geologia, paleontologia, botànica i zoologia han estat gestionades per curadores i curadors formats en biologia o geologia. Per tractar-se d'un patrimoni científic és important que sigui així. Ara bé, la cura del patrimoni també requereix tenir altres coneixements sobre materials i sobre condicions de conservació, així com dur a terme feines específiques de la conservació preventiva i la restauració. Fa uns anys, els curadors de zoologia vàrem decidir que era important treballar amb professionals de la conservació-restauració i va ser així que el 2008 va néixer el Laboratori de Conservació Preventiva i Restauració del Museu. Des d'aleshores, l'equip que té cura del patrimoni de col·leccions és pluridisciplinari. El laboratori dona suport a més de 3 milions d'espècimens conservats al Museu i a l'Institut Botànic de Barcelona. Des de l'inici hem generat i aplicat protocols de treball de condicions ambientals, de prevenció de plagues, d'embalatges permanents, d'embalatges provisionals, adaptats a la diferent tipologia de materials que es conserven a les reserves i que formen part d'exposicions i també de sessions en comodat. Hem pogut engegar algunes línies de recerca i sempre que tenim ocasió, compartim i donem a conèixer la nostra experiència. A la seu del Fòrum s'hi exposa una petita part de la col·lecció que tenim al museu. El repte més important que tenim en aquesta instal·lació és fer compatible la conservació dels exemplars amb l'exposició. Un dels factors en els que treballem perquè això sigui possible és el seguiment de la temperatura i l'humitat relativa. Per aquest efecte s'ha implementat un sistema de 13 sondes. En la seva distribució s'han tingut molt en compte tant les característiques dels espais com les del sistema de climatització. Estan col·locades per donar-nos una informació general de les sales, però també per fer un control específic de les situacions que així ho requereixen. Les dades s'envien per cable o radiofreqüència fins a l'ordinador, de manera que aquestes es poden mirar en qualsevol moment. Setmanalment es revisen les dades i mensualment es realitzen informes on s'hi poden veure les gràfiques i una petita valoració de cada espai. A part d'aquests informes, mensualment també es comparen amb les sondes del sistema de climatització, fet que ens permet comprovar el bon estat de totes les sondes. El museu disposa de dos laboratoris de conservació preventiva i restauració. Un està situat al Laboratori de Natura, a Ciutadella, i l'altre a la seu del Fòrum. El del Fòrum, que és en el que ens trobem actualment, és un equipament de 55 metres quadrats dividit en dos espais. El primer fa una funció d'emmagatzematge i podem trobar, per una banda, els exemplars que es troben després de ser exposats i per l'altre elements com un armari ignífug, un petit plató fotogràfic i un arco congelador per realitzar les quarantenes de tot el material orgànic que entra a l'edifici. El segon espai és on es realitzen les tasques de conservació i restauració. Una de les feines que aquí realitza és la recepció dels exemplars que entren a les instal·lacions. L'objectiu és verificar l'estat de conservació que presenten en el moment de la incorporació a les sales expositives. En són exemple els taxidermis que tenim en aquests moments sobre la taula i l'arribada al mes de desembre del 2019 de l'Urco. En aquests dos casos, les taxidermis provenien de les nostres pròpies dependències al Laboratori de Natura. El laboratori del Castell dels Tres Dragons és un espai de 30 metres quadrats ubicats a la primera planta de l'edifici on es realitzen la majoria de restauracions i de rèpliques per ús didàctic i expositiu. Disposem de tot tipus de material i tot tipus de producte per realitzar totes les tasques. Bany d'ultrasons, espàtula calenta, microaspirador, microtor, instrumental òptic i productes químics i dissolvents que es guarden a armaris específics. Donem servei a totes les col·leccions del museu, zoològiques, geològiques i botàniques. Quan rebem una petició, podem treballar en dos sentits. Podem trobar que la peça presenta una degradació i presenta una fragilitat molt evident. En aquest sentit, el que fem és estabilitzar la peça, consolidar allò que està degradat i fem una sèrie de procediments. Podem fer consolidacions, desinsectacions, deshidratacions i neteges superficials. Amb aquest tractament la peça ja estaria estable i ja no seria necessari fer una altra intervenció, però podem continuar. Llavors, faríem una intervenció per millorar
la seva lectura perquè sigui més identificable i perquè aquesta peça aniria a un espai expositiu. Quan es tracta d'una peça que ha d'anar a un espai expositiu, fem aquesta primera intervenció, si cal, de consolidació, de desinsectació i de neteja superficial, i després passaríem a treballar el seu aspecte estètic. Faríem intervencions pictòriques, reintegracions volumètriques i unes neteges molt més profundes. Quan rebem la peça, en realitat, l'ordre d'intervenció vindrà donat per la degradació evident que pugui tenir. Però de forma general i molt resumidament, el primer que farem serà una consolidació en la que fem servir productes no nocius i respectuosos amb la peça. Farem adhesió de fragments en el cas de que estigui trencat. Seguidament farem neteges, que potser és la intervenció més arriscada. Les neteges que fem poden ser mecàniques, amb aspirador, bisturí, paletines, o poden ser humides o químiques. Amb els productes químics fem servir productes que en la seva evaporació no deixen residus. Amb les neteges amb detergent, el detergent sempre és de pH neutre. Quan netegem, no només traiem aquella part superficial que podria ser la pols o la brutícia, sinó que retirem vernissos esgrogueïts, retirem taques de difícil identificació, retirem petites taques de greix que són pròpies d'una taxidèrmia i la brutícia general que pugui tenir en superfície l'espècimen. Les intervencions volumètriques es realitzen amb materials i adhesius reversibles. En alguns casos, aquestes intervencions donen estabilitat i reforcen parts de l'espècimen, a més de millorar el seu aspecte. També es realitzen intervencions per donar solidesa i millorar la manipulació dels fòssils. Aquest tipus d'intervenció només es fa a espècimen que presenten certa inestabilitat per la pèrdua d'alguna part, la fragilitat en alguna part de la seva morfologia, perquè es millora la seva manipulació o perquè formaran part d'una exposició. Les intervencions cromàtiques poden ser il·lusionistes o tinta neutra. Es realitzen principalment prèvia intervenció volumètrica i per aproximar l'espècimen a l'espècie que representa. En el cas que es tracti d'un espècimen amb caràcter expositiu i que il·lustrarà un discurs. Les tasques més habituals de les tècniques del laboratori de conservació preventiva i restauració són la revisió dels espais de forma periòdica i dels exemplars, la substitució d'embolcalls de protecció en el cas que estiguin deteriorats o siguin inadequats, el control de plagues i el seguiment de les condicions ambientals dels espais on estan ubicats tots els espècimens. A les sales de reserva on trobem material orgànic, fem servir trampes de llum. Les trampes de llum ens ajuden a fer un seguiment de la població i a detectar possibles plagues. També fem servir productes repel·lents, els mobiliaris i els contenidors d'algunes col·leccions. I és imprescindible fer una quarantena prèvia de qualsevol espècimen que entri a una sala de reserva. Aquestes accions són només tres exemples del conjunt que conforma el Pla de Gestió Integrada de Plagues del Museu. Però la clau de l'èxit és la implicació i les bones pràctiques de tot el personal del museu. El sistema d'embalatge i protecció es realitzen per garantir la màxima perdurabilitat dels espècimens. L'objectiu és aconseguir aïllar-ho de l'exterior, és a dir, protegir-ho de les plagues, de la brutícia, de la llum i en molts casos també per evitar que tinguin algun tipus d'impacte i es freguin entre ells. Per realitzar aquestes tasques seguim una sèrie de criteris.
Els embalatges els elaborem amb materials perdurables i innocus pels exemplars. Adaptem el contenidor a la mida de l'espècimen per optimitzar els espais dels magatzems. Intentem homogeneïtzar el tipus de material d'embalatge i les mides per cada col·lecció. Un cop embalat l'espècimen, intentem que la informació quedi visible per evitar manipular les peces a prestatgeries i calaixeres. Intentem que els embalatges siguin senzills per facilitar les consultes i minimitzar riscos durant la manipulació.